A principis dels 80, el govern català va escollir l'antiga fàbrica Aymerich a Matí-Jové per establir-hi la seu del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. Avui, una trentena de museus formen part del seu sistema territorial. Aquesta setmana parlem amb Eusebi Casanellas, fundador i director del Museu de la Ciència durant 31 anys. A principis de maig, va rebre la Creu de Sant Jordi per la seva trajectòria professional. Comencem al Quarto de Reixa. Senyor Casanellas, què tal? Benvingut. Gràcies. Jo estic content d'estar aquí una altra vegada. D'entrada, enhorabona pel reconeixement de la Creu de Sant Jordi, després en parlem. Vostè es va jubilar fa un parell d'anys, si no m'equivoco, després de 31 anys com a director del museu. Què fa ara, Eusebi Casanellas? Bueno, jo, com molts jubilats, tinc molta feina. Ara estic, com a vicepresident de la Colònia Vidal, també estic en diverses organitzacions internacionals, i això em provoca escrits, conferències que em demanen que vagi d'un lloc a l'altre setmana, que jo em vaig al nord de França, etc. Diu que és vicepresident de la Colònia Vidal, Porreig. Quin canvi de ritme suposa passar de ser director del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica a ser el vicepresident d'un museu, d'un dels museus del sistema territorial, evidentment, molt més modest. Quin canvi de feina hi ha? Home, primer que, diguéssim, el director és una feina, i ser estar al patronat i ser el vicepresident del patronat és una feina més aviat de veure, de definir el futur, de definir les decisions que s'han de fer, però el que és més important és que no porto el dia a dia, que és el que crema els directors, no? Per tant, és un treball molt més descansat que ser el director, perquè al patronat el que hem d'agafar són les grans decisions i apuntar cap on volem que sigui el museu, que a més ara està en una certa problemàtica, que sent una mica de complicat, però que tens aquesta responsabilitat i tens de pensar amb qui has de parlar, com es podria desencallar una sèrie de coses. Això és la feina dels presidents i vicepresidents. Podríem dir que al museu, a la Colònia Vidal, li ha tocat una mica la loteria, no? Que de tota la trentena de museus, la Colònia Vidal tingui el privilegi de tenir-la vostè amb aquesta trajectòria al capdavant del Museu de la Ciència, m'imagino que pot aportar molta cosa en aquesta colònia, no? Bé, sí, diguéssim, no va ser una sort, sinó que ells m'ho van demanar, jo doncs m'hi vaig dir que sí. Jo porto tot el que puc, com que és una empresa privada, és privat, diguéssim, la part financera, això pesa molt. I aquest és un tema amb el qual estan més... L'altre vicepresident econòmic és el que està més ficat. Senyor Casanellas, anem 33 anys enrere, 34-35, que és quan es crea el Museu de la Ciència. Aquí és on el govern català pren aquesta decisió, no sé si determinada per les circumstàncies o volguda, de no establir-lo a Barcelona i posar-lo aquí a Terrassa. M'imagino que hauria de ser una decisió arriscada, que alguns haurien criticat, altres haurien defensat. És que la història és una mica més lluny. Jo l'any 76... era el secretari de la Comissió de Cultura del Col·legi d'Enginyers. I allí ens hem de situar que és l'època de la transició. Encara no era un país... S'acaba de morir el Franco. I allí vam començar a nosaltres a pensar què és el que podia fer el món dels enginyers per el que nosaltres esperàvem que fos la nova democràcia. Ara, diguéssim, és una època molt inestable, que no és el futur. Però moltes institucions, sobretot de Barcelona, van estar pensant quins plans, que és el que s'hauria de fer el futur amb la de l'època que tinguéssim un govern autònom, i es va recollir molts projectes dels que havien fet o la Mancomunitat o que s'havien fet durant la República. A la República, l'any 37, va haver un decret de creació del Museu de la Ciència i la Tècnica que, naturalment, no es va dur a terme. I jo, que en aquell temps m'agradaven molt els museus perquè la meva família havia estat implicat en coses de museus, i vaig proposar que en un futur govern d'un país havia de tenir un museu de ciència i tècnica, com tots els països tenen museus d'art i museus d'arqueologia. Es va fer una comissió
es va parlar amb la Diputació i l'Ajuntament, l'Ajuntament va dir que sí, van passar els anys, jo vaig fer altres coses, i vaig anar als Estats Units, i quan vaig tornar, vam parlar amb el primer president, el primer Consell de Cultura, Max Kanner, de la Generalitat, i ho va acceptar. I justament va coincidir que va acceptar amb uns mesos amb el que jo havia canviat de treball, havia estat treballant a Barcelona Centre de Disseny. Llavors em van dir, escolta, tu que has tingut la idea, per què no ho desenvolupes? De fet, nosaltres, la primera idea era fer el museu a l'estació del nord de Barcelona. Estació de França, no? Del nord? Del nord. Del nord. Que acabava, no sabia què fer. Però llavors vam tenir una reunió al Col·legi d'Enginyers amb el Serra, l'Arcí Serra, que era l'alcalde de Barcelona, i ens va dir que ni pensar-ho, perquè volia fer una estació d'autobusos. I llavors vam quedar un moment que jo pensava que el projecte s'havia acabat. Jo, que per sort, va venir en Royes i a la Bòria, el veu el conseller, em van cridar, i llavors em van dir que tenia un edifici molt bonic a les Rambles, jo aquí a Terrassa haig de dir que havia estat allà abans 15 anys allà darrere, justament els pisos on allà un amic meu tenia, els pares d'un amic meu tenien els pisos que hi ha al costat del museu, i ho vaig venir a veure, i llavors vaig veure que es feia el museu Feia allà on es feia, on es feia. No? No hi havia coses, alternatives. Sí, no hi havia alternatives en el sentit de que la Generalitat no passava un bon moment econòmic. Jo era l'únic enginyer que estava interessat per aquest tema. Que la Consell de Cultura, hi ha els arqueòlegs, els d'art, diguéssim, els de música, i aquest, amb el Camp de Patrimoni, no era el museu principal. S'havia de reformar. Abans es deien el Museu d'Arqueologia, sobretot el Museu d'Art, i pensava en altres museus, amb el d'art contemporani, pensava en aquest museu, i aquest museu, diguéssim, l'impulsaven la Comissió d'Enginyers i nosaltres. I llavors, a l'aparèixer aquesta proposta d'aquí a Terrassa... No s'ho vau agafar, no? Vaig agafar perquè, entre altres coses, havia estat en un curs. A l'època de la transició es parlava molt de la descentralització de Barcelona. Jo era un convençut que Barcelona era macrocefàlia i que alguns llocs estiguessin de posar fora. Haig de dir que algunes persones ho van trobar bé, però moltes ho van trobar malament. De la conselleria... Havia d'estar a Barcelona, no? Havia d'estar a Barcelona, i això té unes conseqüències. Vull dir que no era una visió tan absurda de dir que no els agradava Terrassa, no? Però jo considerava que això no es feia, que era important que això es fes en aquell moment, perquè també estàvem a l'època de la transició d'era de la història. O sigui que nosaltres érem els últims generació de la industrialització i començàvem l'època postindustrial, que el nostre símbol va ser el 68. I, per tant, tots els materials canviaven. I el 80, gràcies, ho vam fer durant els 80, la major recol·lecta material, tenim totes les col·leccions que nosaltres tenim. M'imagino que un museu d'aquestes característiques havia d'estar en un edifici industrial, no? Vull dir, no podia ser un edifici de nova construcció, un equipament modern. Sí, el Volcall havia d'acompanyar, no? Sí, hem de pensar que al començament no era un museu industrial, era un museu de ciència i tècnica, com el de Londres o el de Múnich, que estan en un edifici que el van fer al segle XIX i al segle XX, en el cas del començament del segle XX, no? A principi era un museu de col·leccions. Aquest museu no és un museu, és una part industrial, que és la part de la màquina de vapor i el tèxtil, però l'altra són col·leccions. Els museus industrials són els museus que, d'alguna manera, el que fan és preservar un lloc industrial, que són la majoria dels museus del sistema, preservar-los per explicar el que eren. I la relació d'aquell sistema productiu, ja pot ser el paper, pot ser la pell, pot ser el gènere de punt, d'explicar-los en el lloc on s'havien fet. Té una relació amb el seu ambient natural i amb el seu ambient social. Vostè, en alguna entrevista que he llegit, i ara ho he comentat, que en aquell moment Catalunya era massa centralista culturalment. Han passat aquests 35 anys, avui, any 2017, Catalunya com és culturalment? Encara té aquesta centralitat manifesta o realment la descentralització ha anat fent forat? Jo crec que és evident que hi ha una centralització manifesta, però la diferència ja no és tan gran perquè, verdaderament, sobretot les ciutats, les poblacions, i en general tot el país, diguéssim, hi ha hagut uns moviments culturals molt forts. Ja me'n recordo que la meva família és de Roses, quan jo era jove, de gent llicenciada d'universitat hi havia molt poca. Ara n'hi ha bastanta, un poble com Roses, no?
I en aquella època, doncs, no sé, Girona no representava gaire res dins del món cultural. I en canvi, avui dia, doncs, mateix Girona té uns moviments molt forts, també com Tarragona o com aquí mateix Terrassa. Si la diferència entre el que era Barcelona als anys 80 i 70 i 80 comparat amb Terrassa, amb el que és ara, la diferència ja no és tan gran. És un país centralitzat perquè té una gran capital que al seu voltant té molts milions d'habitants, però ja no és la diferència tan gran, sobretot pel desenvolupament cultural que hi ha hagut en aquestes ciutats petites, que jo crec que és la gran riquesa del nostre país i el que nosaltres vam voler ajudar a fer aquesta descentralització amb els museus que nosaltres teníem territorials, que cada un és com una part del Museu Nacional. Parlem d'aquest Vapor Emèric Matí Jové, seu del Museu de la Ciència, que va estar a punt de ser enderrocat al principi dels 70. Quan vostè li ve això al cap, que es posa les mans al cap, de pensar que hagués pogut passar si realment hagués tirat endavant la intenció del govern d'aquell moment? Home, ha de venir que tenir en compte que la nostra generació, que estàvem polititzats, una de les lluites que teníem, una era ensenyament, per exemple, però l'altra era la salvaguarda del patrimoni. Sabien, un dels problemes que hi havia amb el desenvolupament que va començar als anys 60 és que es va encarregar una quantitat de coses que avui ens posaríem la mà al cap si tinguéssim totes les coses que es van tirar a terra. I quan jo vaig venir aquí, passa que ja estava salvat. Però, verdament, quedes parat com hi hagués hagut la possibilitat que tot això hagués desaparegut, perquè ara, verdament, jo que encara porto persones a l'estranger a veure'ls, queden meravellats perquè els és una sorpresa. Però penso que va ser aquesta lluita de la gent de Terrassa, de sota uns sectors de Terrassa, en salvar una joia arquitectònica davant d'uns ajuntaments no democràtics que anaven, diguéssim, com tota l'època franquista, la gent que estava als ajuntaments, molts estaven connectats amb la construcció. Realment s'ha tirat molt l'edifici a terra, no? Els ferrocarrils, l'antiga estació dels ferrocarrils de la Rambla, molts edificis, el Comendador de Josefines... Aquest n'hi vaig posar jo, en contra. Va intentar, no se'n va sortir. Vaig parlar amb l'alcalde, vaig estar parlant, i llavors van dir, al començament, aquest edifici tan gros anava a baix, on està el jardí, però llavors els constructors van dir que si estava allà baix que no vendrien els pisos. Estem parlant dels 80, que hi havia una gran crisi, també. I suposo que l'Ajuntament, davant d'això, va dir... Jo penso que va ser una equivocació, perquè crec que, justament, la gràcia seria que la part verd hagués estat a la part de dalt, que avui dia seria. Però aquestes coses no es poden criticar, perquè agafa les decisions, està en un context. I això, mirar-ho des d'un altre context, és molt difícil, no? El del context actual. I el que deia és com que si tu entraves, els deia, i veus l'estació dels ferrocarrils, que com tot edifici industrial té un caràcter, potser no era una obra arquitectònica, però tenia un caràcter, era la millor forma d'entrar a la ciutat industrial. Perquè jo des del començament vaig fer un itinerari per la Terrassa industrial, perquè una de les coses que em va agradar molt de Terrassa és que tenia tota una sèrie d'edificis que podies explicar molt bé la ciutat industrial, però a més la majoria d'aquests edificis eren modernistes. I això és una cosa única. És a dir, a Barcelona teniu Gaudí, però la major Gaudí, o quasi tot, són cases, habitacions. I en canvi aquí tenies magatzems, tenies fàbriques, tenies el cas dels particulars, tenies el mercat, tenies l'Ajuntament, tenies l'escola industrial... És a dir, tenien tot una... Pots explicar molt bé la ciutat industrial. I per mi, aquell edifici era l'edifici que tu, quan entraves, perquè era la via principal, llavors per entrar a Terrassa, tenies aquesta imatge d'una ciutat industrial. Senyor Casanellas, vostè ha estat el director del Museu de la Ciència durant 31 anys i fundador i promotor d'aquest museu i d'aquest sistema. Tota aquesta trajectòria és el que, de fet, mereix aquesta creu de Sant Jordi, que li van concedir, li va donar el president de la Generalitat fa unes setmanes. Aquí veiem una mica les imatges. Què sent una persona quan li donen aquest reconeixement, quan se n'assabenta i, a més, el moment quan es materialitza el lliurament? Jo el que haig de dir és que jo ni m'ho esperava, ningú m'havia comentat.
I, esclar, a mi em va trucar el Consell de Cultura a casa i jo em vaig pensar que, com que havia estat molt al món del patrimoni industrial, havia estat el president de la Comissió Internacional de Patrimoni Industrial, em pensava que havia, vols fer part d'una comissió o alguna pregunta. Llavors em va explicar això i la veritat és que em vaig quedar descol·locat. Em vaig quedar com una mica descol·locat. I tampoc m'ho va acabar de dir. Bueno, és que hi ha molta gent, però no em va dir. Suposo que és molt amable el conseller i és molt d'això, no? Va dir, oh, hi ha molta gent que t'ha recolzat per fer-ho això. I clar, no, tampoc em va, ja ho vaig imaginar per el que era, no? Però em vaig quedar, qui ho ha fet, quin és el motiu exacte? Aquest va ser el... Fins que no vaig llegir el per què, vaig quedar pel museu, pel sistema, per la meva tasca així internacional, perquè ha sigut, no? I ens va fer molta il·lusió que fos pel sistema i que molts dels promotors havien estat els directors del museu feia 3 o 4 anys abans, que em vaig jubilar, i que això havia quedat guardat en un calaix, pels motius que fossin, i que ara l'havien desenterrat. No? Sí, és el mateix conseller el que truca, eh? Això no ho sabíem. Sí. Ell mateix en persona... A mi em va trucar el conseller, no sé si ho fa tothom, però em va trucar. És el que fa la trucada. Després de 31 anys al capdavant d'aquest Museu Nacional i de tirar endavant aquesta xarxa al sistema territorial de museus, és fàcil, perquè pel que em consta vostè, del Museu de la Ciència s'ha desvinculat bastant del tot, del d'aquí Terrassa. És fàcil o implicar-se en el... Evidentment ha estat vinculat de certa manera, però implicar-se en el dia a dia, deixar d'intentar posar-s'hi, li ha costat? Jo tenia molt clar que quan te'n vas, te'n vas. Jo també tenia molt clar que no sabia qui seria el pròxim director, però que el pròxim director pogués desfer una part del que hi he fet, que no ha estat així, eh? I que el més important que havia fet, el que sí que quedava, eren edificis industrials preservats i grans col·leccions de material també preservat, d'objectes de ciència i tècnica. Perquè la política també de fer a tots aquests museus era que em vaig plantejar que no podien guardar-ho tot, per tant, si hi havia un museu de paper o hi ha una mina, doncs a la que nosaltres preservéssim la mina i preservéssim el museu del paper o la farinera que es tenia en Púries, que és una farinera, de fet, és una màquina tapada, que és important, la màquina determina l'edifici, doncs tot això explicaven la indústria de Catalunya. Jo crec que amb això, i després sabia que quan tu te'n vas, sobretot quan tens un càrrec, que sempre és un xoc. Però a més jo crec que sempre la jubilació per les persones que ens agrada fer el que fem és un xoc més fort i que has de passar una època de dol. Això, si vosaltres, si us agrada molt i acabeu fent el que us agradi molt, el dia que treus un dilluns de sobte no has d'anar a la feina, diràs, bueno, jo què faig avui? Això que vol dir que si passava per allà mirava a terra, mira, no, per no pensar-hi jo. No, passes una època que t'has de... com tots els dols. Dols no només les morts de persones, són dols de que si tu des de petit has anat a estudiar i després t'has posat a les 9 del matí o a les 8 a treballar i això no has pensat i arribes als 65 anys i acabes de sobte, a tu et trenquen una rutina biològica i retenen fins i tot la teva ocupació, el teu objectiu a la vida. Et quedes una mica de dir quin és el meu sentit de la... quin és el sentit meu de la vida aquí, no? I la sort és que l'estar en una època, un lloc que una part era de director i l'altra també és intel·lectual, sobretot en el camp del patrimoni industrial i de la museologia, jo he continuat, sobretot en relacions estrangeres, i soc, per exemple, també de la Comissió Espanyola de Patrimoni Industrial, i això fa que tingui molta activitat, molta d'ella és d'assessorament. Parlem una mica del pla de museus, del govern català, que el vigent serà fins al 2025. Aquest pla contempla la creació d'un gran museu, un gran museu d'història de Catalunya, que agruparia, no sé si ho dic bé, el Museu d'Història, el d'Arqueologia i el Museu de la Ciència. Per què crear un museu que englobi tres? Què ha de canviar? Jo crec que el pla de museus va ser un pla que es va discutir a la Junta de Museus. Són intents de racionalitzar el panorama museístic. I el que ens va sorprendre, perquè això de fer un pla de museus ja feia uns anys que s'estava parlant, el que va sorprendre aquesta decisió d'unir els tres museus. Jo, sincerament, i és la meva opinió, això va ser una desgràcia.
va ser, jo crec que també la creació de l'agència, tal com es va portar, també va ser una cosa, diguéssim, negativa. O sigui, la primera idea, que doncs vaig parlar amb el secretari de, primer, de la primer secretari que va tenir el conseller Mascarell, i ell pensava en una agència petita que coordinés. Però el que no ens podem imaginar que fos una agència que d'alguna manera centralitzés una altra vegada tota la part a la direcció general i deixés els museus que li, dels edificis l'autonomia. I això és molt negatiu, perquè jo podia fer el que volia, que vol dir també em podia equivocar. En canvi, quan tu no, ja no ets el que manes més, sinó, això és, el no poder-te equivocar no t'arriesques tant. Avui dia jo no hauria pogut fer el que vaig fer, d'expandir el museu per el meu compte per tot Catalunya. Vaig ajudar molt, tant materialment com immaterialment, a tots aquests museus. I això va ser, jo crec que és un fallo, jo crec que els museus han de tenir la seva autonomia. L'altre dia m'estava parlant de la xarxa de museus de Londres, i cada un tenen la seva política amb unes, el director té uns objectius i té una llibertat gran. I l'altre és això, que no sé d'on s'ho van treure de la màniga, d'unir tres museus diferents que estan en llocs diferents. El Museu de la Ciència i la Tècnica és el van agafar com museu industrial, però el Museu de la Ciència i la Tècnica és un museu de tècnica amb el qual també vol explicar la ciència moderna. Mm. Jo, que el cap de setmana passada vaig estar a Londres, al Museu de la Ciència i la Tècnica de Londres, igual com vaig anar fa un parell d'anys a Múnich, tracta molt de la tecnologia actual. O sigui, l'exposició més important que tenia el Museu de Londres era sobre robots. Així que la part de ciència, la part de ciència en aquests museus és molt important. Mm. I per tant, jo no vaig comprendre mai el poder unir. A mi em costa també molt entendre, tenint en compte el panorama mundial, que hi ha museus d'arqueologia i museus d'història, com unir el Museu d'Arqueologia amb el Museu d'Història. Són mons molt oberts, no? Sí, i després, dins de la museologia, hi ha arqueologia i museus d'història. Són coses diferents. Mm -hmm. Però encara, diguéssim, l'arqueologia, podríem dir, és el museu que s'ocupa fins l'any, fins al segle VIII, o 10, no me'n recordo, fins al segle VIII, i a partir d'allí comença la història amb el qual Catalunya neix, hi ha molts documents i tot això, i pots començar la història. La ciència ja és més amb calçador, però la ciència tècnica és un altre relat de la història. Nosaltres expliquem la història, la tècnica d'industrialització, a través de l'evolució de la tècnica sobre els museus tècnics, i a través, i després expliquem un fet concret que va canviar el món, que és la industrialització. Ens queden un parell de minuts. Després de 31 anys al capdavant del Museu de la Ciència, li va quedar alguna cosa per fer? Alguna col·lecció per portar? Alguna secció per obrir? Que digués, m'hauria agradat tenir això i no ho he pogut tenir. Jo sempre, la gràcia és tenir molts projectes. Jo, esclar, tenint, llavors, ara són 27, però tenim 24 museus, sempre tenia molts projectes. No? Aquí el que em va fallar es van retallar els pressupostos, i jo volia acabar fent l'exposició de transport, una exposició de transport que ara l'han desenvolupat en aquests anys d'una altra forma, però m'hauria acabat, diguéssim, acabant el museu, no? Diguéssim, tenint, bueno, amb el museu tot ple amb exposicions. Jo no podia acabar perquè, de fet, el museu l'únic que té permanent és el tèxtil, no? Tant l'energia com l'altre es pot canviar tot, no? Però em va fallar això, i després ara entraríem en detalls del museu de circulació, que són del museu, que també m'haurien pogut acabar. Però estaven implicats amb els museus. I l'audiovisual també s'havia parlat, no? D'un museu de l'audiovisual s'havia parlat? O obrir una secció? Bueno, el que s'havia parlat en un cert moment, que m'ho van demanar-ho, és que a part dels museus n'hi ha molts projectes, doncs deien de crear una secció a Barcelona d'un museu de l'audiovisual. I això havia de posar-ho en un lloc, a la planta sisena, quin edifici, que a mi no em convencia gaire, però naturalment això no es va tirar endavant. I després el que es volia és que l'exposició d'informàtica que tenim ara anés a parar en un museu d'informàtica en un altre lloc del Poble Nou, ja que era el centre de tecnologia, i aquesta exposició és una exposició molt rica de material i explica molt bé l'evolució dels ordinadors. Però el terreny del Poble Nou ara és massa car.
No tenim temps de parlar de l'àmbit internacional, però molt breu, sisplau. Catalunya, en matèria de museus, està al nivell que li correspon comparació a altres països d'Europa o ens queda molt per aprendre? Jo crec que hi ha molts museus que estan molt bé. Jo he visitat molts museus estrangers i molts estem, a nivell local, estem bé com altres museus. Un dels problemes que tenim aquí és la falta de pressupost. Mateix el pressupost del museu, el personal del museu, és molt minso. I en molts museus que visito són de molta qualitat, però a vegades els hi falta, hi ha 4 persones, 2 persones, 3 persones que fan una gran activitat, molts cops ajudat per la població, però que el museu tira. Jo, tant de ciència tècnica com no ho són, aquí tenim una... Jo no vull ser xauvinista, si més o si menys. Jo crec que tenim una bona col·lecció de museus amb bons professionals que s'hi han dedicat molt, perquè la cultura són gent molt conceptual i és una mica com el medi ambient, no? Són gent que verdament ho tenen quasi, ho porten amb l'esperit, no? I per això, en tan pocs medis i en tanta poca persona, s'ha fet tanta cosa. Molt bé, senyor Casanellas, ja hem de marxar. Eusebi Casanellas, fundador i primer director del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. Enhorabona per aquesta Creu de Sant Jordi, ben merescuda, i ens ho acaba de mostrar. I bona sort i fins la propera. Moltes gràcies per invitar-me. I a vosaltres ens retrobem la setmana vinent aquí mateix, a Canal Terrassa, al Quarto de Reixa, amb una nova entrevista. Que tingueu bona setmana. Adéu-siau. Quan penso en tu.